El 19 d'abril de 1979 es va constituir el primer Ajuntament Democràtic de Viladecans. Així es recull en aquesta acta de ple digitalitzada per l'Arxiu Municipal. Amb la plasmació de la política de preservació i d'accés a la documentació de... impulsada per l'Arxiu Municipal, des d'aquí hem, hem generat eh, còpies digitalitzades dels documents més importants de l'Ajuntament, concretament tant, de la, tant del ple com de la Junta de Govern, del qual tenim una sèrie completa, i l'any 2013 moment inicial la digitalització d'un altre llibre bàsic per la recerca documental, que són els padrons municipals d'habitants. A més de la digitalització que es porta realitzant des de l'any 2007, en moltes ocasions també és necessària una tasca de restauració per conservar documents com ara aquest plànol del barri de Sales de l'any 1924 el que intentem és eh, atacar aquelles peces que tenen un grau de degradació més elevat, sobretot per intentar eh, corregir els estrips, les, les pèrdues de suport, l'acidesa la, la del paper, que fa que el document es degradi i es, i es perdi directament. A destacar, per exemple, tenim dos documents importants per a la ciutat de Viladecans, com són les dues primeres actes de la universitat, les dues actes del de que és l'avantpassat del ple municipal, que són de, del segle XVII, o padrons d'habitants que són documentació importantíssima per conèixer el volum de població, com el de 1877 que han restaurat aquest any. Aquest treball permet a la ciutadania gosar d'una informació molt important per conèixer la història de la nostra ciutat i al mateix temps proporciona eines que democratitza la informació. De moment, per accedir a aquests documents, cal adreçar-se a l'Arxiu Municipal, tot i que en un futur hi ha la previsió de fer-los accessibles en part a través d'internet.